Jo som Joana Maria Petrus, professora titular del Departament de Geografia d'aquesta universitat, i des de fa un temps venim col·laborant amb els professors, alguns professors del Departament de Geografia de la Universitat Estatal d'Haití. Fruit d'aquesta col·laboració vam considerar adient aquest any presentar-nos a un projecte de cooperació per dur a terme una idea que venim desenvolupant des de fa un temps. Haití, tots ho sabem, és un dels països més empobrits, té al voltant d'uns 27.000 quilòmetres quadrats de superfície, per tant, una superfície equivalent a el que podria ser Galícia, la Comunitat Autònoma Gallega, i té entorn de 10 milions de persones, de les quals entorn de 3 milions viuen a la capital, Porto Príncipe. Cada vegada més s'observa que augmenta la taxa d'urbanització i el problema és que la urbanització du aparellada d'una urbanització informal, etc. Però hem descobert o han comprovat també que d'arran del terratrèmol, que tota la comunitat internacional s'ha abocat a enviar ajudes, i les ajudes han estat molt nombroses, el país, lluny de millorar segons les expectatives i segons els projectes, tal com semblava, fins i tot ha empitjorat amb alguns indicadors de l'índex de desenvolupament humà. Llavors, sobretot el grup de la Universitat d'Haití, se planteja la necessitat de disposar, que la pròpia universitat disposi d'uns instruments d'avaluació i diagnòstic d'aquests projectes de cooperació a fi de saber el motiu per al qual realment, finalitzat el projecte, realment llavors no s'acompleixen els objectius de desenvolupament sostenible previstos. La idea és que aquesta eina d'avaluació de projectes la puguem desenvolupar conjuntament i sigui un instrument que la Universitat d'Haití pugui oferir a l'administració pública de l'Estat, sobretot a la Comissió Interministerial de Desenvolupament Territorial, que és la comissió de l'Estat d'Haití que avalua i supervisa i, en teoria, aprova aquests projectes de cooperació. De manera que la pròpia universitat pogués oferir un element per ponderar els objectius dels projectes i, sobretot, el control de l'execució dels mateixos. I per dur-ho a terme, llavors ho explicarem amb més detall, han començat amb una zona pilot d'un assentament informal en el qual s'han duit a terme molts de projectes i amb una metodologia específica de treball de camp que ells desenvoluparan, volem comprovar la fortalesa d'aquesta eina diagnòstica a fi que, a través de la pròpia població local, siguin els propis haitians els que revelin, diguéssim, el per què tenen la percepció, evidentment, que el desenvolupament, tot aquest doblet gastat, no s'està produint i on són les falles, diguéssim, o les pèrdues d'aquests projectes. Esta colaboración es una fruta de otras colaboraciones que teníamos antes. Teníamos algunos antecedentes con la UIB, sobre todo en el año, entre el año 2012 y 2013, tuve una beca sobre un máster en análisis, planificación y gestión de las áreas litorales. Y también, después de este máster, estábamos hablando con la gente de la Universidad de las Islas Baleares para poder mantener una relación académica a lo largo del tiempo. Y luego estábamos hablando sobre la firma de un convenio y desde la firma de convenio intentamos desarrollar un proyecto sobre la zona de Canaán. Je tiens à présenter toutes les personnes faisant partie de l'équipe de travail et ayant à réaliser ce projet. Tout d'abord, pour l'Université des îles Baléares, nous avons deux professeurs, Joana Maria Petrus Bey et le professeur Mauricio Ruiz Pérez. Et pour l'Université d'État d'Haïti, nous avons le professeur Remsley Deravine, Claire Benoît Joseph, Anne Margino, qui malheureusement ne peut pas venir, et moi, Oslo Régis. Alors, le titre du projet est le suivant. C'est une conception d'outils de diagnostic, d'auto-évaluation des projets dans les zones de haute vulnérabilité socio-environnementale.
L'objectif du projet est le suivant. Développer des outils d'évaluation pouvant nous permettre de connaître les problèmes dont souffrent les communautés. Par exemple, nous avons le cas de Canard, une petite région située à peu près à Port-au-Prince, mais depuis 2010, nous avons pas mal d'ONG qui se présentent dans le pays. Or, ces ONG-là investissent beaucoup d'argent, mais jusqu'à présent, l'état de la population reste et demeure la même. Donc, pour ce faire, puisqu'il y a un accord entre les deux universités, l'équipe de travail a décidé d'utiliser des outils pouvant identifier des problèmes et ces problèmes, une fois identifiés, nous permettra de faire des recommandations, d'apporter des solutions appropriées a ces communautés. Merci. En cuanto de la metodología, hemos realizado primero un trabajo de campo de Haití, en la zona del estudio, Canaán, para mirar y hacer una primera lectura del espacio. Y después venimos en la web para asistir a una formación sobre la manera que podríamos organizarnos y también hacer o desarrollar unas herramientas a través de algunos talleres con los profesores en la web. Y luego intentamos hacer un primer diagnóstico. Cuando acabamos la formación y el primer diagnóstico, regresaremos en Haití, en la zona del estudio, para buscar datos y intentaremos de adaptar y aplicar. Y finalmente tendríamos que producir un informe final, y este informe, como lo has contado, profesora Joana María, tenemos que hacer un trabajo de divulgación a través de la Universidad Estatal de Haití y también a través de los ministerios, sobre todo CIAT, que se encarga de desarrollo urbano del país. Estic treballant en aquest projecte que té a veure bàsicament amb els riscos territorials, amb l'estudi d'un país que ha patit un terratrèmol extraordinari a l'any 2010 i que està fent tasques per tractar de recuperar-se. Aquestes tasques per tractar de recuperar-se tenen a veure amb la planificació, perquè bàsicament s'intenta tractar de trobar una metodologia que intenti donar suport al desenvolupament sostenible i resilient de la població. És a dir, intentant trobar elements que ens permetin fer un desenvolupament adequat amb les característiques d'aquell territori. Tenim la sort de comptar amb una universitat que ha tingut una sensibilitat important en aquesta matèria i que també han estat, bàsicament, ells, juntament amb nosaltres, els promotors d'aquesta iniciativa. La idea, bàsicament, és tractar d'aplicar un mètode fonamentat en l'ús d'una estratègia multicriteri per tractar de trobar de quina manera podem desenvolupar projectes de reconstrucció, de rehabilitació a la zona d'Haití que siguin resilients, que puguin tenir una continuïtat en aquest territori en el temps i que ens permetin, de qualque manera, conjuntar el desenvolupament econòmic amb el manteniment de les condicions ambientals de les zones i, sobretot, també el desenvolupament territorial del teixit social. La idea que tenim, bàsicament, és intentar integrar eines d'un anàlisi quantitatiu de dades amb un anàlisi qualitatiu de dades, perquè el factor de la percepció també el considerem molt interessant. A la qual cosa, els professors d'Haití bàsicament s'encarregaran de desenvolupar o fer un treball bastant profund d'anàlisi de la percepció dels projectes de desenvolupament i de la manera que aquests projectes se puguin implementar en el territori, detectant quines són les seves mancances. Hi ha tot un desenvolupament d'enquestes que tenim previst desenvolupar a la zona d'estudi, que en principi serà la de Canaan,
i tractarem de qualque manera d'encreuar un coneixement, podríem dir, objectiu a partir del manual, de metodologies de manual, amb un anàlisi perceptiu de veure com aquests diagnòstics que fem enquadren de qualque manera en la percepció que té la població. Comptam amb una aptitud i amb una actitud d'uns professors que realment tenen ganes de treballar i tenen una implicació personal fonamental. I ho estan veient, que realment són persones molt implicades en el procés de recuperació del seu país. Nosaltres, per la nostra part, estan donant tot el suport tecnològic que podem, des de les tecnologies de la informació geogràfica, recollida d'informació, utilització d'imatges de satèl·lit, utilització de mètodes també matemàtics o tot el que puguem fer per poder donar-los aquest suport. Els resultats que esperam obtenir d'aquest projecte, a part d'aquesta metodologia que pugui ser aplicable a altres entorns d'Haití o d'altres àrees que puguin ser interessants, també tenim interès en que se pugui obtenir, sobretot per part d'aquests professors, un profit acadèmic, en el sentit que tenim prevista la producció d'una sèrie de treballs científics, articles, treballs també de participació a congressos que tenen que veure amb aquests temes i hi ha un futur també possible al desenvolupament de tesis doctorals. Este proyecto es muy importante para nosotros. Sabemos que Haití es un país que tiene muchos problemas. Pero con este proyecto vamos a tratar de comprender los problemas de nuestro país y también de identificar y autoevaluar las amenazas, las fortalezas y también las débiles y las oportunidades de nuestras comunidades. También este proyecto va a permitirnos de afrontar autonomamente los retos que planteamos en nuestro entorno, como por ejemplo Canaán, que es un pueblo que vamos a hacer una evaluación. Y este proyecto va a permitirnos también de implicar más en nuestro propio desarrollo autónomo y también participar en la construcción de la resiliencia social del país. Como perspectivas en el futuro, tenemos que diseñar un programa formativo que pueda desarrollar online, en línea, y también realizar nuevas acciones en otras áreas de nuestro país. Y al final, cada uno de nosotros, en la medida que sea posible, vamos a realizar nuestra tesis de doctorado con este proyecto. Muchas gracias.